Bé, avui llegint el diari espanyol m'ha sorprès que una de les reclamacions de la sentència del tribunal havia sortit de Tarragona, d'una mare de la Salle Tarragona. I no deixa de sorprendre que l'any 92 a la Salle Tarragona encara obligaven a fer exàmens en castellà i que allí sigui d'aquesta escola ha sortit la reclamació de que el castellà està perjudicat. Bé, a continuació llegiré el manifest. La immersió lingüística és un dels pocs èxits d'aquest pobre autogovern que facilitava la cohesió social dintre de les més 300 comunitats lingüístiques, tantes llengües com es parlen als països catalans, mitjançant la llengua comuna, el català. Acabar amb la immersió vol dir emular, desgraciadament, el model del País Valencià, on el Partit Popular s'esforça a no garantir l'accés a l'ensenyament en llengua pròpia, tot i la gran demanda que hi ha actualment. És a dir, suposa retornar a una societat dividida en dues llengües, que ja no en són dues, sinó moltes més, i que per defecte dominarà la llengua espanyola, la llengua imposada des de ja fa més de 300 anys. Més enllà dels resultats de la immersió lingüística, que des de la CUP considerem insuficients, aquest ha estat un model avalat per la Comissió Europea, perquè recull l'esperit de la Carta Europea de les Llengües Minoritàries. Així doncs, des de la candidatura d'Unitat Popular manifestem: les sentències que van contra el poble català i la seva sobirania, siguin del tribunal que siguin, no han de ser acatades per cap persona ni per cap govern que es consideri digne. Eliminar la immersió vol dir crear una veritable fractura social. D'exemples no ens en falten. Tanmateix, la defensa de la llengua es fa al dia a dia, independentment del que facin els nostres governs. Per tant, cridem a la desobediència civil d'aquest acte. La prevalència... La prevalència del dret dels pares a l'hora d'escollir la llengua vehicular atempta contra el dret dels infants i joves a rebre un ensenyament de qualitat, ja que els grups en llengua castellana no disposaran de prou competències per desenvolupar-se socialment en català, la llengua pròpia del país. De la mateixa manera, no tolerarem cap més pas enrere, sinó que reivindiquem tots els drets lingüístics dels catalans en les administracions i en el sector privat. Proclamem avui i ara la independència dels països catalans. Des de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, donem per esgotat la via autonomista i les ganes que tenen tant l'estat espanyol com l'estat francès que ens n'anem. Emplacem els polítics a seguir el poble en aquest camí que va començar el passat 17 d'octubre en què els ciutadans de Tarragona vam decidir lliurement la independència. I que els cops no ens facin caure. Hem de seguir reclamant tot l'ensenyament en català, inclús l'universitari. Que les administracions com aquesta d'aquí al darrere compleixin d'una vegada els reglaments d'usos lingüístics. Que això es faci en una societat amb els mateixos drets per a tots, pertanyin al nivell econòmic al que pertanyin, i que ens deixin al poble fer la política i no que ens la facin. Tenim dret a decidir sobre tot, tot, no només per un estatut retallat o una constitució d'un estat o d'una nació o d'una unió d'estats que no és la nostra. Contra la sentència, desobediència civil. Per la immersió, mobilització. Ni França ni Espanya. Països catalans.